Per últim, presentem el número 2, Toni Cooper Villar, comercial, assessor fiscal, laboral, comptable i des de fa uns mesos ajudant-nos moltíssim en l'Ajuntament com a assessor d'Esquerra Unida. Va ser cofundador d'Algemesí al Debat i membre del Club Tortuga. En les seues paraules, estic en esta candidatura per a continuar el treball de gent decent i honesta. Vull millorar la vida de la gent del poble. Bona vesprada a totes i a tots. Moltes gràcies per vindre a escoltar-nos. Es nota que estic un poquet nervioset. Sempre he sigut un poquet tímid i recordo una anècdota de la universitat que me vaig vindre amunt i anava sense xulleta i em vaig quedar totalment en blanc. Els pitjors 10 minuts de la meva vida i crec que de l'audiència també. I ara, per a la gent que no me conega, us explicaré per què me vaig polititzar i un poc la meva història. Jo vaig vindre a Algemesí quan tenia 8 anys. Ma mare va tornar al seu poble on havia viscut i on s'havia criat amb 3 fills i una maleta. Ella soles, sense cap ajuda, es va criar a mi i a les meves 2 germanes. Una vida humil, amb limitacions, però amb la sensació de que no érem menys que ningú. Ma mare, que al temps va començar a treballar en serveis socials del poble, s'empenyava en dir-vos i en recordar-nos que sempre n'hi havia gent que patia més que nosaltres, ja siga pel seu origen, la seva cultura o la seva classe social. Eixa sensibilitat de sempre saber que algú pateix més que tu ha estat molt present en la meva educació i a banda es va ocupar de recordar-nos que érem persones molt riques perquè estimaven la cultura, llegíem llibres, anàvem al cine, visitàvem museus. També m'ensenya a ser crític i a qüestionar les injustícies allà d'on vingueren. Un ensenyament que també vaig tindre a Ribalta i a l'Institut Sant Vicent Ferrer. Totes aquestes experiències, com s'imagineu, van forjant un caràcter i una conscienciació política. Però jo soc de generació millennial i a l'arribar a la vida adulta el 2008 va vindre una crisi econòmica, com tots recordeu, i la precarietat es va estendre a tota la nostra generació. Jo, a nivell personal, les he vist de tots els colors. Vaig treballar en negre. M'han pagat a ras de conveni 800 euros. He estat a treball temporal i quan m'anaven a fer fixe tiraren a tota la plantilla. I quan me feren fixe en altra faena, sé el que és entrar a les 6 del matí i no saber a quina hora eixir a les 10 de la nit. Però no és que siga una cosa de mi a soles, que jo siga... A part, també volia recordar que l'accés a la vivenda i els salaris no estaven compensats, quasi impossible emancipar-se. I el que volia dir és que no és que jo siga com un Oliver Twist modern, és que veig així a gent que conec i crec que tots han passat per ahí. Totes les meves amistats o gent coneguda han tingut que passar per aquestes vivències. Bé, precarietat o emigrar. Veig algunes cares conegudes que estan així i sé que el meu amic Sergio ha tingut que canviar de poble per a no ser un mileurista. A Mireia, que està per ahí, se'n va anar en el seu home per tal d'estalviar diners. La meva amiga Eva, també, ha tingut que canviar de casa perquè li pujaren l'alquiler. I els meus amics, què vos vaig a dir? Esteu cansats també de fer hores i treballar. El meu amic Víctor, a Madrid, la meva germana, emigrar, tenia treball precari, emigrar i ha tornat per a un altre treball precari. Genial. També, sabeu que un dia el PP que era això? Espíritu aventurero. La ministra Fátima Báñez, la ministra de Treball, per cert. També a això s'ha afegit un retall en l'ocupació pública on no hi eixien oposicions. La meva parella, Anna, estudiant brillant, tota la primera, molt bones notes, ha tingut que aprovar 3 voltes les oposicions i la seva plaça definitiva està en Torrevella. Quina perspectiva de futur com a generació tenim? Ninguna. Ninguna. Sabeu que l'edat d'emancipació està als 29 anys i ara, a més, s'ha afegit una crisi econòmica per la pandèmia i una inflació que es dificulta fer el nostre projecte de vida. Per això, fa uns anys, el 2013, Alexis, que està per ahí, que també va emigrar, crearem Algemesí al Debat,
per a conscienciar el poble de temàtiques locals, però també d'esta situació de precarietat i desafecció política que teníem els joves. I ara, 10 anys després, ho intentem fer a les institucions. I això, sabeu que no ha vingut del no-res. Això no és... Ixa frase que deia Rajoy, com esa lluvia que cae del cielo i no sabemos de què és. Això són anys de polítiques neoliberals. Des de l'any 84, que s'aprovà l'Estatut dels Treballadors, s'han estat retallant drets. Totes les reformes laborals, excepte l'actual, han anat retallant drets. I crec que són més de 20, si no recorde mal. Això se li afegeix una política econòmica del pelotazo i l'especulació en la vivenda cada volta més desregulada i on els salaris reals portaven 3 dècades sense pujar. I tot això ho defensava el bipartidisme. I si a més afegim una cosa particular que té el nostre país i que es dol, és la corrupció. La corrupció, com dia el magistrat Joaquim Boix, la corrupció actual, parteix de les relacions de poder que es va crear en el franquisme, on els empresaris organitzaven caceres, festes en polítics i es repartien el tros de pastís que seria Espanya. I aquestes relacions de poder, les portes giratòries que anomenem ara, el bipartidisme no les va trencar. Ens ha impossibilitat que Espanya tinga el mateix producte interior brut que els països més rics del món. Ens han furtat a mans plenes. Nos mean i dicen que llueve. Això deia el 15M. I vosaltres vos preguntareu, i per què Esquerra Unida? Jo sé que els partits d'esquerres som un poc cansinos. Sempre estem repetint els mateixos eslògans. I a vegades el nostre nom inclús és un poc irònic, perquè units no sempre estem, encara que ho intentem. Eixe Frente Popular de Judea o Frente Popular Judaico de la vida de Brian, jo crec que a la classe treballadora no li beneficia i li cansa un poquet. Però vos diré una cosa. Esquerra Unida representa el millor que ha tingut el nostre país, la lluita per la democràcia, per serveis públics de qualitat, defensa de la pau, unes persones que estigueren disposades a donar la vida quan altres estaven disposats a matar per les seues idees. Que bonic és seguir aquell llegat. La lluita incansable contra la corrupció, vinguera de qui vinguera. Això ha sigut sempre Esquerra Unida. Unes persones honestes i treballadores que amb el seu exemple hi lluita per a millorar els drets de tots. Mireu, n'hi ha un exemple clar que es diferencia dels altres partits. Molts alts càrrecs del Partit Popular i del Partit Socialista han acabat en grans elèctriques, bancs, lobbies d'habitatge que impossibiliten el dret a la vivenda, que és la llei de vivenda que s'ha creat ara. En canvi, si feu memòria i se'n recordeu de secretaris generals d'Esquerra Unida, Gerardo Iglesias, Julián Guita, Llamazares, Cayo Lara, tornaren a la seva feina de sempre. I també volia aprofitar que estàs així, Rosa, perquè amb tu i la teua lluita en la Diputació ens has fet sentir orgullosos. Moltes gràcies per la teua feina i per el teu treball lluitant contra la corrupció del Partit Popular. Gràcies. I per això mai poden entendre quan diuen que tots són iguals. Perdoneu, però és que no ho entenc. Esquerra Unida ha sigut sempre, encara que vinguin baldonades, i front a aquestes polítiques, la resistència. El que definia el meu referent polític, Julián Guita, com la columna dòrica i jónica que no pierde en virtualidad, lo constante, lo permanente. O dit d'una altra forma, més per als joves, com diu en la cançó de Zoo, com la palmera que aguanta l'huracà. Ara, al govern de Yolanda Díaz, com a ministra de Treball, és la primera volta que es milloren els drets laborals. Que hi ha una baixa de paternitat igual que la de maternitat, que puja el salari mínim com mai ho havia fet. És la primera volta que els desemparats tenen esperança. N'hi ha més protecció social, més treball, més polítiques feministes que busquen la igualtat real entre homes i dones. També el Pacte del Botànic ens ha posat a les persones en el centre. Es defensa l'habitatge i unes institucions transparents. Se'n recordeu de la vergonya que donava dir que eren valencians? Se'n recordeu? Es burlaven de nosaltres perquè es vinculaven, i estan ahí fora, fent un acte ara en un ratet, es vinculaven a Rus, a Camps, a Fabra, a 1.000, 2.000, 3.000, 2 milions de peles. Això ens vinculaven. I ara poden dir, amb orgull, que s'ha acabat.
I direu, per què Esquerra Unida al Xemesí? I jo sé que a voltes, encara que discutim, també han tingut a voltes els mateixos pecats que Esquerra Unida Nacional, però sempre també les mateixes virtuts, sempre han estat lluitant, amb encerts i errors. Però vos vaig a parlar de les persones del col·lectiu, no de totes, ja m'agradaria, però Pere, a mi m'agradaria ser la meitat de volgut i respectat que espera que quasi va ser el nostre alcalde. Que Ximo, on està? És un honor treballar amb tu, m'agradaria ser tant de terratrèmol i treballador com tu. Gràcies. I Fina, tan volguda, tan sociable i sobretot també en eixa dolçor però ferma en les teves decisions. M'agradaria ser i representar igual de bé que vosaltres. I també m'agradaria recordar a persones que ja no estan així, com són Emili Morales i Salud Monsó. Eren del col·lectiu i sempre estaven lluitant i aportant, sense demanar res a canvi. Que front a la desafecció política és un honor, un privilegi defensar els nostres ideals, i no per diners, no per eixir en fotos, no per càrrecs ni interessos oscurs, sinó per millorar la vida de la gent. Mireu, en aquesta legislatura, amb 2 regidors, hem tingut 5 regidories, han donat molta feina i és increïble el que han treballat. Mireu, en cultura n'hi ha més oferta i és més diversa que mai. En treball, més programes de formació. En educació, milloren els centres educatius quan altres es deixaren en barracons. En salut, s'ha gestionat la pandèmia amb molts pocs recursos, però amb molt d'esforç i amb molta cura. I igualtat, imprescindible. Moltes xerrades feministes, LGTBI Fest i el pla corresponsables per a conciliar la vida familiar i laboral. I vos poso un exemple clar d'una xica que tenim en pràctiques, Noemí, que crec que també està per ahí. Una xica molt treballadora, però ens ha vingut a ajudar molt. Li deia a la seva tutora tot el que estàvem fent i deia, però tot això es fa en l'Ajuntament? Però si jo pensava que no es feia res. Claro que es fa. És que està Esquerra Unida en l'Ajuntament. Claro que es fa. I bueno, per això és un orgull poder continuar aquesta feina feta que de vegades no es veu però que és importantíssima. Ja ho deia el conte del Principito d'Exuperi. Lo importante es invisible a los ojos. De veritat, gràcies per confiar en mi com a número 2. Espere i desitge fer-ho molt bé. Promet fer el que porto fent des que tinc 15 anys, que és treballar. Ara m'agradaria treballar per a vosaltres. Torna ma mare que dia que l'objectiu de la vida és que la següent generació millori l'actual. I aquest també és el nostre objectiu, que la següent generació puga viure un poquet millor que nosaltres. Volem un poble que doni orgull, que no tinga prejudicis antiquats. Apostem pel treball, la igualtat, uns serveis socials que funcionen, una participació ciutadana i rendició de comptes dels polítics, i així com la defensa per supost de la nostra cultura, perquè en Fina i la resta del nostre col·lectiu, el Xemesí, aposta pel futur. El nostre poble no vol tornar a èpoques oscures i esperits poc democràtiques. Vos demane que ens recolzeu i defenseu el nostre lema de campanya, perquè estem convençuts de que la nostra feina la notes tu. Gràcies. I ara donaré pas a la nostra candidata a l'alcaldia. És un orgull aprendre de tu, ser la teua mà esquerra, per supost. Sempre. I què anava a dir que aquest bebè blanquet i roixet de la teua amiga Rosa anava a ser el teu número 2. Fort aplaudiment a la nostra futura alcaldessa.